La primera de totes, hola, com et dius? Hola, em dic Susa. Susan, escolta'm una coseta, què és el que estàs fent tu ara mateix? Ara mateix estem fent classe de marxandatge. És una assignatura que estem fent al grau superior de gestió comercial i màrqueting i ara el que estem fent és analitzant, estem estudiant els diferents tipus de màrqueting i estem analitzant en concret el màrqueting experiencial. El mercat experiencial, no? Experiencial. I explica'm una cosa, tu sempre t'ha agradat aquest món de la publicitat, del màrqueting, doncs veus que pots trobar feina d'una bona manera? Sí, jo crec que sí. Jo considero que avui dia és un dels temes més importants que hi ha i que contínuament el mercat va canviant, va creixent i sempre va bé saber quines són les tècniques que podem aplicar per treure el màxim de benefici en un negoci. Escolta'm, com et vas decidir a apuntar-te aquí al Centre d'Estudis Politécnics? Volia fer un grau superior i el màrqueting sempre em va agradar bastant. Vaig estar mirant per internet, vaig veure diferents escoles i tenia companys que m'havien parlat d'aquest centre i llavors vaig venir a preguntar, vaig informar, vaig parlar amb el cap d'estudis, vaig veure que era una molt bona escola per al que havia escoltat, em van comentar com funcionava, vaig veure que em donava bona sensació i em vaig apuntar. Ja estic molt contenta del que estem fent perquè els horaris són bastant flexibles, les classes són molt dinàmiques, a vegades fem sortides, hi ha molt bon companyerisme, els professors també, ens ajuden molt, és divertit vindre a classe. Tu aconsellaries a tota la gent, tots aquests alumnes que vulguin apuntar-se en un centre, que vinguessin aquí al Centre d'Estudis Politécnics? Jo crec que sí, perquè està molt bé, és un centre que està ben comunicat amb el que és el transport públic, amb companys que poden venir de fora, i sobretot això, el dinamisme que portem amb les classes i sobretot el professorat. Moltes gràcies.